La Fundació té l'objectiu principal, fonamental, d'erradicar la pobresa extrema al districte de Nantapur i als districtes veïns. El projecte que ens financia l'Ajuntament de Barcelona té com a problema focal la gran vulnerabilitat de les persones agricultores de castes més baixes en el districte. L'aigua és un recurs absolutament escàs en aquest territori. La pluviometria és molt baixa, és una zona amb una tendència important a la desertificació i alhora també pateix inundacions cícliques, la qual cosa genera una destrucció dels terrenys fèrtils. Els sistemes tradicionals de reg són el reg per inundació. Amb unes canalitzacions que es fan a la terra, es treu l'aigua dels pous i es buiden per tota una sèrie de canalitzacions. Això implica un ús molt ineficient perquè es necessita molta quantitat d'aigua, és una aigua que no es pot dirigir bé ni controlar bé quina és la quantitat que arriba a les plantes, als cultius, i alhora existeix també un problema d'evaporació molt important. Gairebé podríem parlar en el conjunt d'aquest territori de que existeix un monocultiu de cacauet. El cacauet és una planta que alhora que erosiona molt el sòl, també en el mercat internacional té un preu baix i molt subjecte a variacions. Llavors, les persones d'aquest territori, agricultores pobres que depenen del monocultiu del cacauet, es veuen abocades a una situació d'inestabilitat i de precarietat permanent. Amb la instal·lació de reg per degoteig, que és l'objectiu o el nucli d'aquest projecte, aconseguim que les persones tenen no només una millor estabilitat de les seves condicions de vida, sinó que alhora aconsegueixen un increment dels seus ingressos, perquè tota la producció que fan, si bé en primera instància es dedica a l'autoconsum, un increment de producció els permet un excedent que poden comercialitzar, amb la qual cosa milloren els seus ingressos. Que जैसे बजती है शहनाई